Una cinquantena de persones són acollides fins al proper mes de febrer als hostalets de Pierola, una acció humanitària que obrirà l'informatiu d'avui. A més, també els explicarem que a partir del febrer es limita el preu del lloguer a Catalunya i afectarà a tres municipis de casa nostra: Igualada, Vilanova del Camí i Santa Margarida de Montbui. A més, també els explicarem que Igualada tindrà una residència d'estudiants al passeig, al casal del passeig, després d'un acord amb tres parròquies de la ciutat. L'esportista igualadí Pol Macuri participarà a l'Oman Desert Marathon de 165 quilòmetres, que començarà aquest dissabte al desert d'Oman. I s'ha presentat la que serà la imatge de la 35a Mostra Igualada, que se celebrarà a la ciutat de l'11 al 14 d'abril. Els hostalets de Pierola estan acollint una cinquantena de persones refugiades aquest inici de 2024, que estaran en aquesta població de l'Anoia fins al mes de febrer. El municipi participa al programa d'acollida humanitària d'emergència que gestiona la Comissió d'Ajuda al Refugiat de Catalunya. Aquestes persones es troben acollides a l'alberg de Can Roviralta, el qual ja va acollir a finals de l'any passat, del 2023, una cinquantena de dones d'origen senegalès i gambià. L'Ajuntament ha fet una crida per tal de recollir roba d'abric i també calçat dels números 40 al 46 per als homes que estan sent acollits. Aquesta roba es pot ja entregar a les oficines municipals. Els veïns, doncs, que hi vulguin col·laborar com a voluntaris es poden adreçar al consistori en horari d'atenció al ciutadà. Vam estar un mes i mig a finals de novembre i tot desembre una primera tongada amb persones refugiades, es va acabar a finals d'any, ja seguim amb aquesta segona tongada que estarem fins a mitjans de febrer, estaran el mateix Albert de Can Roviralta, els hostalets de Pierola, i nosaltres hem activat els mateixos protocols, els mateixos mecanismes per fer de l'estada d'aquestes persones el més agradable possible. Jo penso que quan hi ha aquest fenomen i tenim aquests recursos a l'abast d'aquestes persones, doncs ens hi hem d'abocar i així ho hem fet per segona vegada. Repetim, doncs, que quan va haver-hi els inicis de la guerra entre Rússia i Ucraïna, també hem posat a disposició l'alberg de Can Roviralta, van vindre un equip de futbol de joves ucraïnesos i ara, per tercera vegada, aquests principis d'any del 2024, hem d'oferir aquest recurs. Els hostaletencs s'han implicat en la causa ajudant amb tot el que poden, per exemple, ensenyant-los idiomes o bé preparant jocs per tal de que la seva estona, les estones que passin en aquest alberg, puguin ser el més entretingudes possibles. Bé, jo en el seu moment, quan es va fer la primera reunió, com que no sabia ben bé si l'idioma d'origen de les persones acollides seria un o l'altre, jo vaig oferir-me per atendre'ls en el cas de que sapiguessin anglès, francès, ja que jo també el parlo. I el que farem, avui n'hem parlat, és muntar, ensenyar-los un joc que és origen de Senegal i Gàmbia, els jocs de Mancala, per fer una mena de competició lúdica entre ells i al final, el dia últim que es pugui fer alguna cosa, celebrar, diguéssim, la final del campionat. A la primera tongada que vam acollir a refugiats vaig pensar que era una llàstima que estan aquí i no es poguessin implicar en coses del poble i que necessitava oferir-me, doncs, per veure si podia donar un cop de mà. Igualada tindrà una residència d'estudiants, ho ha explicat l'alcalde Marc Castells en la compareixença d'aquest dimecres. Serà el casal del passeig, després d'un acord que s'ha arribat amb les tres parròquies de la ciutat. A les antigues piscines del casal, que són propietat de les parròquies d'Igualada, hem arribat a un acord amb les parròquies d'Igualada, un acord, jo que diria, molt satisfactori per part de la ciutat i també per part doncs de les parròquies, per tal de donar un ús amb un terreny que, per culpa de la qualificació urbanística draconiana i que no permetia fer més que equipaments esportius en aquella zona, un equipament esportiu que ningú voldria tirar endavant perquè seria inviable i insostenible econòmicament, hem trobat la solució per donar
una viabilitat en aquest projecte. Hem arribat a l'acord en dividir-lo en tres parts. Una primera part és que s'obrirà un vial entre el carrer dels Caputxins, que arribarà fins al carrer doncs, Sant Josep a l'alçada del carrer de l'Amor. En segon lloc, atès quan es faci aquest vial es generen dues parcel·les, la parcel·la que dona el passeig de 1.300 metres quadrats, com poden veure aquí de color blau, que serà la que serà destinada a ser residència universitària, residència d'estudiants universitaris, i una tercera parcel·la que ja era edificable en el seu moment, però al no haver-hi el carrer era inviable que es pogués fer, doncs d'habitatge, una parcel·la que és propietat de les parròquies i que serà una parcel·la que es destinarà a habitatge de protecció oficial. El límit dels preus del lloguer a Catalunya entrarà en vigor el proper mes de febrer, afectant a 140 municipis catalans. Una mesura que afectarà a un 80,6% de la població. Els tres municipis de l'Anoia que estan en aquesta llista són Igualada, Vilanova del Camí, Santa Margarida de Montbui. En els municipis inclosos en aquesta llista, el lloguer dels nous contractes no podrà superar el preu del darrer contracte vigent dels últims 5 anys, un cop aplicat l'IPC. Durant el mes de febrer entrarà en vigor la limitació del preu dels lloguers en 140 municipis de Catalunya. A l'Anoia, el topall anunciat per la Conselleria de Territori de la Generalitat de Catalunya afectarà a Igualada, Vilanova del Camí i Santa Margarida de Montbui. Durant les properes setmanes s'aprovarà l'índex de preus de referència dels lloguers que s'aplicarà per poder declarar zones tenses als municipis assenyalats per territori. Hem acordat que les properes setmanes conclouran ja els treballs conjunts entre la Generalitat i el Ministeri per l'aprovació per part del Ministeri dels sistemes d'índex que s'han d'aplicar. El mes de febrer, un cop concloguin aquests treballs, doncs el Ministeri publicarà la memòria i de declaració de zones tenses d'aquests 140 municipis que els vam enviar el passat 22 d'agost del 2023 i el Ministeri aprovarà també els índexs que s'hauran d'aplicar en aquestes zones tenses. Segons la nova norma, que no té efectes retroactius, el lloguer dels nous contractes no podrà superar el preu del darrer contracte vigent en els últims 5 anys després de l'actualització anual. Si es tracta d'habitatges d'un gran tenidor, el preu del lloguer tampoc podrà ser superior a l'índex de referència del preu del lloguer. En les zones on s'aplicarà el topall hi resideixen 6,2 milions de persones, és a dir, el 80% del total de la població catalana, i s'inclouen pràcticament totes les localitats de l'àmbit metropolità de Barcelona, les quatre capitals de província, bona part de les localitats costaneres i la majoria de capitals de comarca. Els comerços de casa nostra, els comerços igualadins, ja fa dies que tenen el cartell de rebaixes amb descomptes de tot tipus que s'allargaran fins a principis del mes de març. Unes rebaixes que es calcula que generaran 20.000 contractes a tot Catalunya, gairebé un 5% més que l'any passat. Per part de les associacions de comerciants, la campanya ha començat amb dubtes per la pèrdua de poder adquisitiu dels compradors relacionada amb la inflació. Les rebaixes es mantenen any rere any en un mercat que ha evolucionat i que ha fet aparèixer ofertes al llarg del curs, com ara el Black Friday i el Cyber Monday, a més del comerç electrònic. Tot i això, el sector de la moda i els complements concentra els majors descomptes aquests dies i els comerciants confien vendre l'estoc de roba d'hivern acumulat per les altes temperatures. El comerç de proximitat calcula que la despesa mitjana per persona estarà entre els 75 i els 80 euros. I canvis a l'organigrama de l'Ajuntament de Vilanova del Camí. Aquest dilluns, dia 15, en el primer ple ordinari de l'any 2024, el portaveu del grup municipal Fem Vilanova, Marc Bernaldez, ha fet pública la seva renúncia com a regidor. El cap del primer grup de l'oposició assegura que plega per salut emocional després d'esgotar una etapa que ha estat il·lusionant fins ara, però de la qual, ha dit en un comunicat, necessita descansar. El regidor va ser alcaldable per Esquerra Republicana el 2019 i va aconseguir sumar un regidor més pel Partit Republicà amb 887 vots. Al maig de l'any passat, del 2023, en les eleccions municipals, va encapçalar la llista de Fem Vilanova, que va aconseguir 1.014 vots i convertir-se així en la segona força política més votada. No ens movem de Vilanova del Camí, on s'està impulsant l'àrea de promoció econòmica urbana per tal de potenciar el seu sector industrial. Ho expliquem en aquesta crònica.
L'Associació Polígons dels Plans i l'Ajuntament de Vilanova del Camí han sumat esforços per avançar en la dinamització conjunta del sector empresarial i industrial del municipi. Les dues entitats estan treballant en la constitució d'una APEU, una àrea de promoció econòmica urbana que inclourà tots els propietaris del polígon Pla de Rigat i Riera de Castellolí amb l'objectiu de modernitzar, innovar i promocionar aquesta àrea. La constitució d'una APEU requereix de la creació d'una entitat público-privada que s'encarrega de la gestió d'aquesta àrea de promoció econòmica. Ara es durà a terme un pla d'acció que té una durada de 3 a 5 anys, amb l'objectiu d'aconseguir la professionalització i la millora competitiva de l'espai. Entre les finalitats de l'APEU s'hi contempla la implementació de projectes de sostenibilitat com les comunitats energètiques locals, plans de mobilitat o traçabilitat de residus i també projectes de connectivitat i digitalització, de millora de la seguretat i la resiliència dels polígons, així com la gestió mancomunada de serveis com la compra agregada d'energia, gas o aigua. Seguim en clau industrial, ara entrant en el món del sector tèxtil. L'Igualada Fashion Lab es prepara per acollir aquest mes de gener una nova trobada de fabricants de filatures. Els dies 30 i 31 de gener tindrà lloc a l'Igualada Fashion Lab la cinquena edició de l'esdeveniment de moda Igualada Fil, que en aquesta ocasió presentarà les novetats en filatura per l'estiu 2025 amb l'objectiu de facilitar la selecció de les matèries primeres que utilitzen les marques de moda en les seves noves col·leccions. Igualada Fil està format per 4 representants de filatura que representen actualment un total de 26 filatures nacionals i internacionals de prestigi. L'objectiu d'aquesta nova edició és atraure un centenar de professionals vinculats a la indústria de la moda de tot l'Estat i oferir-los nous serveis com sessions de tendències de moda o mostres de peces que facilitin la inspiració dels dissenyadors i equips de producte que assisteixen a l'esdeveniment. Igualada Fil pretén consolidar-se com un esdeveniment recurrent en el calendari de moda amb dues edicions anuals, la primera centrada en les novetats per les col·leccions d'estiu i la segona enfocada a les de l'hivern, sempre les més rellevants en les col·leccions de gènere de punt. A Calaf ha començat aquesta setmana l'Escola de Salut, impulsada pel CAP d'aquest municipi de l'Alta Anoia. Les sessions es faran fins al proper mes de juny a l'espai Carmen Arrojo i tractaran diverses temàtiques de salut. El CAP de l'Institut Català de la Salut a la Catalunya Central impulsa una nova edició de l'escola per promoure la salut i el benestar de la població a través de sessions sobre diverses temàtiques. Les activitats són obertes a tots els veïns i veïnes sense límit d'edat. La inscripció es pot fer al mateix CAP. La propera sessió serà el dia 26 a les 10 del matí, en la qual la treballadora social del CAP parlarà sobre el document de voluntats anticipades. Les escoles de salut són una intervenció comunitària liderada pels equips d'atenció primària, els continguts de les quals es treballen estretament amb altres institucions i entitats municipals. El disseny i el desenvolupament de la intervenció s'adapten a les característiques i necessitats de cada població. La Diputació de Barcelona s'ha reunit amb les ADFs de la comarca de l'Anoia per tal de treballar el pla contra els incendis forestals. La trobada ha estat concretament al municipi de Jorba, amb el diputat de Prevenció d'Incendis i Gestió Forestal de la Diputació, Jordi Fàbrega. Es van tractar les accions de desplegament del nou pla de sensibilització i vigilància contra els incendis forestals per tal d'encarats a la campanya d'aquest 2024, en la qual s'intensificarà notablement la cooperació entre les ADFs i l'ENS, un pla que busca facilitar l'activació en tasques preventives i de vigilància contra incendis els dies de màxim risc. La Federació de les ADFs de l'Anoia agrupa un total de 28 ADFs de la comarca i més de 400 voluntaris que es dediquen a la prevenció d'incendis forestals a casa nostra. I parlant de medi ambient, hi ha hagut una nova acció d'Igualada pel Clima. Va ser dissabte passat, al matí, una trentena de persones es van trobar al riu Anoia i van retirar 175 quilos de brossa dels voltants del riu, caminant fins la Font del Cargol, passant pel torrent de la Garrigosa, responent a la crida d'aquesta entitat. Cal destacar la recollida de més d'un centenar de bossetes amb excrements de gos. També es van recollir moltes llaunes, ampolles de vidre i brossa diversa. La propera neteja del riu serà aquest proper mes, el mes de febrer.
I encara en clau mediambiental, l'Ajuntament d'Igualada plantarà 414 arbres en el Pla d'Arbrat d'aquest 2024. La ciutat guanyarà més de 200 arbres nous. La resta, els 195 restants, substitueixen arbres malmesos o que produïen al·lèrgies o molèsties a clavegueram i voreres. El pla implica controlar la salut de l'arbrat, dur a terme la tala i la poda i, finalment, la fase de plantació. Entre aquest gener i l'abril hi ha previsió de plantar aquests 414 arbres. D'aquest total està previst que 195 substitueixin arbres morts o que constituïen un perill per a la ciutadania a causa del seu mal estat intern o perquè causaven molèsties severes, ja sigui a la població al·lèrgica o aixecant voreres i malmetent el clavegueram. Aquest any 2023 s'han detectat que a la ciutat hi havia 132 arbres morts, especialment a causa de la sequera, i s'han dut a terme 36 tales de seguretat. És moment ara d'entrar en la secció cultural. Mostra Igualada ha presentat la imatge del que serà la seva 35a edició, que se celebrarà del 11 al 14 d'abril a la capital de l'Anoia. La imatge d'enguany de la mostra és una peça de poesia visual protagonitzada per una butaca. Coincidint amb la presentació d'aquesta imatge, aquest dimecres 17 de gener, també s'han obert les inscripcions als professionals. Un any més, la mostra Pro Catalan Arts, el conjunt d'activitats dirigides als professionals, s'instal·larà a les encavallades del Museu de la Pell d'Igualada i tindrà la llotja com a epicentre de tota l'activitat. Les inscripcions romandran actives virtualment fins al 31 de març. La Fira d'Espectacles Infantils i Juvenils, que com dèiem ha estrenat ja la seva imatge, es durà a terme de l'11 al 14 d'abril d'aquest 2024. Aquí l'encàrrec que vam rebre era que volíem una imatge com molt oberta, que pogués abarcar moltes especialitats dins de les arts escèniques o dels espectacles, diferents públics i, com deia el Ramon, és això, no? Buscar com aquesta poesia visual, aquesta imatge que pugui condensar tots aquests aspectes. I després de diverses propostes, amb diferents camins, vam anar a parar amb aquesta cadira flotant, suspesa, que representa com aquesta cadira de teatre on la persona pot asseure's, qualsevol persona hi pot entrar, pot asseure's i experimentar el que és una funció, un espectacle, aquest viatge, no? Podria ser com aquest núvol que et porta a entrar a una dimensió, a volar, a experimentar. I en fires, festes i tradicions estem a la setmana de Sant Antoni, això significa Tres Tombs, i a Catalunya s'ha creat una guia per garantir el benestar animal durant aquest tipus de festes, els Tres Tombs. La temporada dels Tres Tombs ja ha començat i aquest any ho fa amb una nova guia per garantir el benestar dels animals durant les celebracions. El document ha estat consensuat conjuntament amb el Departament d'Acció Climàtica, veterinaris, experts i la Federació Catalana dels Tres Tombs. La guia estableix que durant les celebracions hi haurà un veterinari per cada 50 cavalls que vetllarà per la salut dels animals, que les rutes siguin inferiors a 6 km i una durada de 2 hores i mitja i que cal evitar les superfícies lliscants. Des d'aquest diumenge, els carros de traginers han tornat a sortir als carrers en diferents localitats de Catalunya en la tradicional festa dels Tres Tombs. El tret de sortida a la temporada de la celebració en honor a Sant Antoni Abat, que comptarà amb més d'un centenar de desfilades, l'han donat Sant Andreu, Polinyà, Martorell, Argentona i Cerdanyola. Un cop acabi la temporada, la federació analitzarà cas per cas per detectar si hi ha algun municipi on s'hagi de modificar o millorar el recorregut, la seguretat o altres elements que impliquin el benestar dels animals. Dissabte, l'igualadí Pol Macuri se'n va al desert d'Oman a afrontar un repte en majúscules. Ell mateix ens ho ha explicat en la rebuda que li ha fet l'Ajuntament d'Igualada 4 dies abans d'emprendre aquest viatge. L'atleta paralímpic Pol Macuri i Albert Jorquera participaran a l'Oman Desert Marathon de 165 km que comença aquest dissabte al desert d'Oman. Els dos formaran equip en la competició que es disputarà del 20 al 24 de gener. L'Oman Desert Marathon és una cursa de 4 etapes a través del desert que es realitza amb autosuficiència. És a dir, l'organització només proporciona líquids als avituallaments i una tenda per dormir al final de cada jornada.
Per aquesta fita, l'Igualadí ha canviat la neu per la sorra comptant amb el suport del periodista i corredor Albert Jorquera, que ja ha realitzat la prova i és amb qui fa tàndem en els entrenaments, en els preparatius i també en la cursa. Hem hagut de tocar alguna de sorra i hem estat algunes setmanes anant a la Barceloneta o a Vilanova i el Geltrú fent entrenos amb sorra per veure sensacions que podríem tindre quan estiguem allà competint al desert i veure com reacciona el cos per tindre una mica de sensacions i saber com actuar, depèn de quines fatigues, i avançar-nos a poder estar millor preparats i poder assolir aquest repte amb cara i ulls, que és part essencial. Penso que un repte així s'hi ha d'anar, però s'hi ha d'anar al 100% ben preparat. La parella d'esportistes ha estat rebuda a l'Ajuntament d'Igualada, on han dut el material amb el que disputaran la cursa. Macuri ha mostrat el seu calçat especial amb el que espera convertir-se en el primer esportista amb diversitat funcional en completar-la. L'alcalde d'Igualada, Marc Castells, i la regidora d'Esports, Patrícia Illa, han estat els encarregats de donar ànims als esportistes a 4 dies de marxar cap a la península aràbiga. Top 10 de l'anoienc Quim Vic en el Mundial d'Orientació. El corredor de l'escola esportiva UEC Anoia ha assolit la 8ª i la 10ª posició en les dues proves sprint puntuables de la Federació Internacional d'Orientació disputades a la Xina. Vic ha estat el representant de la Federació Espanyola d'Orientació juntament amb l'extremeny Isaac Hernández en aquesta competició internacional on hi participaven 4.000 atletes i que servia per sumar punts al rànquing mundial. La primera de les dues curses va ser un sprint, combinant parcs i zones boscoses de bambú, on Vic va finalitzar en un magnífic top 10. L'endemà va ser el torn de l'sprint urbà per un antic poble xinès amb un traçat molt planer, permetent als orientadors fer una cursa molt ràpida i on Vic va marcar el control de l'arribada en la 8ª posició. I amb aquesta informació arribem al final de l'informatiu. Nosaltres tornarem dilluns a les 10 de la nit. Que passin un molt bon cap de setmana.